Què passa quan vols menjar saludable sense perdre el gust? El número 1 d'avui és el tri de les fregidores d'aire i et sorprendrà amb la seva qualitat i preu. Avui et presento el top 3 de fregidores d'aire per a homes. El puesto 3 és un model que ha agradat a molts usuaris, amb un preu de 55,95 €. Aquesta fregidora d'aire és petitona, però és superbuena i et permet fer les comides de pressa. Els usuaris diuen que és super senzilla d'usar i que no ocupa gaire espai. Un altre avantatge és que no és de plàstic, sinó que és de bona qualitat. Però, com tot, també té els seus peròs, com per exemple que els materials podrien ser de millor qualitat. El número 3 és una opció interessant per a qui vol una fregidora d'aire bàsica i fàcil d'usar. Toca el lloc 2, un dels que més sorprèn del top. El puesto 2 és un altre model que ha agradat molt als usuaris, amb una qualificació de 4,4 sobre 5. Aquesta fregidora d'aire és molt pràctica i fàcil d'usar, i els usuaris diuen que és ideal per a dues persones. Un dels avantatges d'aquest model és que té una capacitat de 4 litres, que és ideal per a qui vol fer comides per a dues persones. Els usuaris també diuen que és molt fàcil de netejar i que els controls són molt intuitius. El número 2 és una opció molt interessant per a qui vol una fregidora d'aire que sigui fàcil d'usar i que tingui una capacitat adequada per a dues persones. I entrem al lloc 1, on la cosa canvia. El puesto 1 és el model més car dels tres, amb un preu de 61,64 €, però també és el que ha rebut millors crítiques dels usuaris, amb una qualificació de 4,4 sobre 5. Aquesta fregidora d'aire és molt pràctica i fàcil d'usar, i els usuaris diuen que és ideal per a qui vol fer comida saludable sense perdre el gust. Un dels avantatges d'aquest model és que té una capacitat de 8 litres, que és ideal per a qui vol fer comides per a 4 persones. Els usuaris també diuen que és molt fàcil de netejar i que els controls són molt intuitius. El número 1 és la millor opció per a qui vol la millor fregidora d'aire del mercat. I així acaba el top 3 de fregidores d'aire per a homes. Espero que aquest vídeo t'hagi ajudat a triar la millor fregidora d'aire per a les teves necessitats. Si t'ha agradat, no oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al meu canal per a més continguts interessants. Fins a la propera!